aportar si s'entenen per guardar. Igual que d'altres coses, està aquí explicat, no? I no sé, penso que és que hi ha massa informació i tot això és molt interessant, però és que tots els temes són importants i no hem pogut compartir, assistir, per exemple, en el d'energia també ahir era molt interessant, però impossible d'anar a tots dos. Llavors, no sé, jo segueixo pensant que el tema local municipal és molt important. Per lo menos a França, jo he estat allà vivint 2 anys i el tema de l'artesania, la comarca, els consells comarcals i tot això està molt, molt, molt implantat en totes les àrees. La gent participa de tot el que és a l'entorn, es coneixen entre ells i bueno, la seva vida es comparteix, el seu treball amb els veïns. I aquí estem tots deslligats, estem vivint en pobles, o sigui, petites ciutats, i ens comportem com a les grans ciutats aquelles que van corrents, quan de tota la vida en els llocs petits la gent ha parlat entre ells i s'han intentat comunicar i s'han intentat compartir totes les coses. No sé, hem de tornar una mica a ser persones. Una idea seria des del grup de treball de territori fer com alguna mena de fitxa o plantilla que llavors s'enviés als municipis i simplement s'omplís amb una experiència concreta. O sigui, seria una plantilla per descriure experiències concretes municipals. Llavors el grup de territori centralitza, coordina i després es fa un dossier o un recull. Però com que ja tens la plantilla és més fàcil de traslladar-lo després. Jo vull comentar que m'ha semblat interessant els elements que apunta David sobre la plataforma No a la Mat, de com afrontar una lluita, no? Definir clarament el problema, d'implicar entitats, d'aconseguir els suports d'ajuntaments, de la solidaritat, de proposar alternatives, com els 5 elements que apunta d'aquí. Sí que el tema de recollir informació és algo que hem de fer i com a necessitat de tenir un plantejament de quina aposta volem fer i s'ha de difondre i això. I és algo que hem de fer, però no, jo no ho veuria com la part principal perquè tristament al final fer dossiers i fer grans llibres o grans documents al final això no acaba arribant molt a la gent. Tot i que s'ha de fer, s'ha de difondre i s'ha de saber potser trobar eines de com difondre amb molt més això. Jo, i al final el que acabo comptant més són els fets, diguéssim, no? El fet de crear una xarxa, d'afrontar un problema, de... O sigui, bueno, dic que és un element important, però jo com a proposta, o sigui, el que volia comentar, i també és que cal seguir fent lluites a nivell, no?, de projectes concrets que hi hagi a cada territori, intentar aconseguir alguna marca blanca o algun lema així molt, molt genèric de salvem el territori o salvem, no sé, o transformem el model o algun lema així més genèric que aglutini, que sigui com el sublema que aparegui en cada lluita, no? El No a la Mat, el Barcelona World, el projecte Castor, el MidCat, i que hi hagi com un sublema que englobi i que es vegi la perspectiva global, que aquesta lluita tant no és perquè facin el gasoducte al meu costat, sinó perquè no em perca una mica aquest model. No sé. Jo ara no era tant una intervenció sobre el contingut, sinó una miqueta un suggeriment. Que quan començàvem el debat, dèiem si potser havia fallat la comunicació perquè pensaven que hi havia més gent afectada pels temes que parlàvem i que no acabava d'haver tota la gent que esperàvem que arribaria aquí a aportar i a escoltar, no? Però ara jo penso doncs, que tenim una oportunitat justament en la línia que deia ell i que s'ha estat dient per aquí, de que sigui
prou bona la recollida, no només de propostes, sinó la dinamització d'aquesta recollida. Perquè que no hi hagi hagut una assistència molt important no vol dir que no s'hagi treballat i s'hagin suggerit temes molt importants. I això ja estem acostumades les persones que pertanyem a entitats i organitzacions en què a vegades no vol dir que hi hagi 50.000 persones perquè hagin sortit 50.000 propostes, ni molt menys. Per tant, estic segura, perquè ha dit ella, i segur que de tots els tallers han sortit coses guapíssimes, i tant en el tema de tenir un discurs com en el tema de concretar les dues qüestions. Aleshores, ara la gràcia seria que els responsables, les persones que hagin de fer la recollida d'aquestes jornades, fessin una miqueta aquest petit esforç de tot el que els hi direu, no?, que heu recollit a les tallers, que tingui, diguéssim, una comunicació posterior amb una mica de ganxo perquè la gent se senti còmodes de dir-li a tothom: ei, tu no vas venir, però mira, clonc. Això és el que vam fer a les jornades, saps? Una miqueta en plan allò de guanyar, no?, de guanyar l'espai aquest i amplificar-lo. No sé si s'ha entès el que volia dir, però anava per aquí la cosa. No, però una de les coses, o sigui, per fer una... Ara ja es diu, en moderno es diu relator del taller, era abans d'agafar actes i acords, no?, però ara es diu relator o relatora. Una de les coses que podem fer és fer-ho col·lectivament, que no siguin només les persones una mica que hem organitzat el taller. Llavors, si voleu, la gent que vulgui, podem apuntar el correu, es fa un document col·laboratiu, que sigui llavors la gent que hem apuntat alguna cosa al taller, doncs fem un esquelet, però fem la recollida conjunta entre tota la gent que vulgui participar en això. És una manera una mica més lenta, no estarà per avui, però potser és una mica més efectiva, i no només potser recordem de lo que hem dit, sinó que anant cap a casa o amb el contacte amb altra gent, d'aquí una setmana podem tenir un document una mica més treballadet que només amb les coses que hàgim apuntat avui. Fem un esquelet de document, l'enviem a tothom per correu, si el voleu l'apuntem aquí, la gent que vulgui que apunti els correus, no és obligatori, i llavors fem la recollida i les propostes a partir d'aquí. No sé si què us semblaria, no? Ja, o sigui, ara el grup de treball de territori, el subgrup d'energia, perquè cada cop hi ha més grups i subgrups, comença un cicle de debats, i el primer que fa és sobre els límits del consum energètic, i el fa el Col·legi d'Arquitectes el 2 de juliol, i bueno, la subpublicitat surt aquesta setmana, o sigui, hi vindrà l'Eladio Turiel, amb el qual hi ha una gent que està molt d'acord, altra gent que no, hi ha els electrificadors, els no electrificadors, o sigui, ja ara, o sigui, tot aquest tema no queda aquí, sinó que la idea és anar més aprofundint en aquest tema. Llavors, si podem apuntar els correus, jo m'ofereixo a fer el primer esquelet i l'omplim entre totes, i a partir d'aquí tindríem una relatoria col·lectiva. Sí, jo. No, que jo encara posant més pressió a part d'això, també abogaria per fer aquest mapatge col·lectiu i col·laboratiu de... Vale. No, doncs això, perquè em sembla interessant, fins i tot per les entitats també, per saber què és el que hi ha. No sé, bueno, no sé si algun altre comentari, aportació. Bueno, vinga, va. Diré alguna... No, perquè jo sí que estava d'acord amb el que dius tu, que també volia posar en valor aquest espai, perquè ahir, per exemple, amb la sobirania energètica vam ser molts, però va ser molt interessant les intervencions, va haver molt poquet espai per el debat,
i ens vam quedar amb ganes, no? I avui hem tingut un espai de 3 hores, jo crec que déu-n'hi-do les coses que ens hem dit, no? I els compromisos que hem assolit i que també ho volia posar en valor, lo qualitatiu i no lo quantitatiu, no? O sigui que en això molt bé. I una mica jo crec que al final hem acabat contestant totes les preguntes o debatent les preguntes que tenien, que hi havia sobre la taula, i dir-vos que sí que hi havia grups locals convidats de... Pues des de la Mat de Sant Cugat, que també és un grup que s'està conformant ara, la gent del Castor, els de Celnet a Tarragona, o sigui, hi havia forces grups convocats, però ja sigui per al dia o ja sigui per altres coses que tenien, no han pogut venir. Sí, hi ha una cosa que vull reivindicar. Vull reivindicar, i penso que és molt necessari, per exemple, a nivell de convenis o a nivell del dret a ser feliç. Això què vol dir? Si tots reivindiquem el dret a ser feliços, vol dir que no ens vingui algú amargant-se la vida, no? Sempre amatxacant-se amb les retallades, o que ha deixat de poder anar al metge, o que et fotran fora del pis, o que el banc, tot i ben fent la parida que han fet, en tornaran a enredar amb les coses, perquè si ara posem el cas que qualsevol dia desapareix la moneda i ens obliguen a utilitzar la targeta de crèdit per nassos, en segons quins comerços, doncs són canvis que ens venen a sobre. I com he dit abans, si el TPP ens volen canviar també la vida, perquè volen, ells, aviam, ja només amb la cosa de l'engreix dels animals, ells, als Estats Units utilitza un altre tipus d'hormones, que aquí en Europa estan regularitzades i no deixen que entrin aquest tipus d'hormones, de creixement, o que estan prohibides perquè són tòxiques, i ens ho portaran aquí i els animals creixeran com el que creixin, com els ous i els pollets, que faran els ous més petits o més grossos, no sé, o de colors. I reivindico des d'aquí el dret a ser feliç. Això vol dir, a nivell d'empresa, no m'amalguin la vida, deixa'm treballar tranquil. No m'imposi, no sé, carreres maratonianes, jo vinc a treballar, no vinc a treballar, no sé. Sí, està molt bé treballar, el que pot treballar, doncs que treballa, i el que no pot treballar, doncs que visqui també feliç, perquè també té dret a un mínim de subsistència. Poder parlar una estona cada dia amb el meu company o amb la meva parella, o que no pas estar a tope tot el dia, fotem-me 4 o 5 cafès per poder aguantar tota la jornada. I clar, la cosa està en això, en que mentalment tothom vulgui començar a valorar més el benestar. A part, ja fa anys, dic, a nivell municipal, si vas mirant per tots els pobles de Catalunya, sempre hi ha una muntanya o un pic de referència. Muntanya de Plares, no sé, la Pedrafolca. Llavors, fer consciència, o sigui, un pot, a nivell de plano, sí, hi ha el Consell Comarcal, hi ha els comarques, però aquella referència, aquell bosc, s'ha de preservar. O aquell arbre centenari s'ha de preservar. Són coses que estan allà. I si hi ha una olivera centenària, doncs tenir-la com a referent, fer el, no sé si s'ha fet, fer un inventari de coses que s'han de preservar i valorar.
que a Barcelona tenim turons. Tenim el Puiget, tenim el Guinaldó, però si veus, la sala dels edificis no van pujar més perquè va haver un parón, però si no ja no tindríem ni la Pal de Dalt, ni tindríem el Tibidabo, perquè tot el territori urbanitzat passaria a Sant Cugat, passaria pel tot arreu. No? Llavors, això s'ha de dir, agafar el turó de Barcelona i dir 50 metres cap a baix, i tot el que està per sobre no és legal. Llavors, s'han de preservar aquestes coses. Fer cinturons recorreguts, de connexió dels boscos, que puguin comunicar-se, no perquè passa una autopista, allà s'ha tallat i el Pol Sant Gran no pot passar a l'altra banda del Cunit perquè va veure aigua. S'han de preservar. Aquestes coses són alternatives. Sí, molt bé, tu em fas una autovia, però em deixes el corredor perquè jo pugui passar pel Nassos a passejar o el que sigui, però fer coses d'alternatives. Si m'ha de fer una autovia per Llobregat, passa'm pel dalt, fes-me una autovia que sigui coherent, no un que han fet per Manresa o que han fet, són autopistes mal fotudes. Això s'ha d'incidir. O ja només amb una urbanització, per veure com gestionem les coses, si amb una gran urbanització surt una claveguera, surt un tub així, evidentment aquí passa alguna cosa, no s'ha fet bé. No s'ha fet bé. Només dir dues coses ràpides. Sobre el que dieu sobre felicitat, totalment d'acord. I no sé si coneixeu un petit país de l'Himàlaia que es diu Bhutan, que com a alternativa al producte interior brut planteja una felicitat nacional bruta. Que és una idea interessant. I un altre punt breu, que el TTIP jo no el donaria per perdut. Hi ha molta gent en contra, en molts països, altres vegades s'ha aconseguit aturar tractats d'aquest tipus, i bueno, com deia el Susan George, doncs és com un vampir, no? Que la manera de matar-lo és il·luminant-lo. O sigui que potser si és més conegut es pot aturar. De moment estem a fase d'aturar-lo, sobretot, però també existeixen propostes sobre com articular l'arquitectura econòmica a nivell global de manera alternativa que pugui fer molt més fàcil aquestes lluites que ara van, locals, que ara van a contracorrent. No? Bueno, res, i no m'enrotllo més. Bueno, jo sóc molt dolenta fent síntesis final, però ho intentaré, si em deixo res m'ajudeu. Bueno, jo crec que d'aquí han sortit tasques concretes, que seria, per una banda, fer el mapatge de lluites, que això dic que s'ha de fer a partir des dels nuclis locals i intentar centralitzar aquesta informació per poder fer difusió, bueno, per poder utilitzar aquesta informació i després fer difusió. Per una part les lluites i per l'altra el coneixement generat a partir de les experiències d'aquestes lluites. I després, bueno, jo crec que també és important que, bueno, s'han mostrat alternatives i que d'alternatives n'hi ha, no? Ja sigui els bancs de llavors, ja sigui pues, Som Energia i d'altres coses. I una altra part important és la d'anar introduint la teoria del decreixement a dintre la manera de pensar i la manera de fer, bueno, a dintre els programes de la CUP. Per exemple. I no sé si alguna cosa, si proveu afegir alguna cosa més. Bona síntesi. Molt bé. No hem pogut esperar, tio. Estàvem molt impacients.